el hàndicap més important ara mateix és que no tenim camp. I la federació sí que ens permeteix jugar tenint un camp local, establint qualsevol camp dels que ja existeixen, i Vic sí que ens cedeix el seu camp per ser locals nosaltres. Per tant, ja no és el hàndicap de que nosaltres tinguem que desplaçar-nos per jugar amb contrincants, sinó quan siguem locals també tindrem que desplaçar-nos. Tinc molta disciplina amb el que faig, no? Jo, per exemple, ja els hi vaig comentar, vull dir, que això no és ben bé com tipus això de fer patxangues, no? Vull dir, aquí es ve a entrenar, es ve a jugar i es ve a aprendre, perquè hi ha gent que li agrada l'esport però no coneix. Per exemple, el mateix el president és un aficionat molt del béisbol i encara no havia jugat. Bueno, sembla que sigui un esport que no et mous tantíssim com seria el futbol, però en canvi jo acabo molt més destrossat que jugant un partidillo amb els amics. A mi em va sorprendre a l'hora de batejar, que fas 10 o 15 batejades i acabes esbufegant, com que no pots més. Tenim jugadors de Girona, jugadors de Figueres també, tenim jugador de Sant Feliu de Guíxols, de Palafrugell, tots ens desplacem aquí a la Bisbal perquè és l'únic lloc que ens ha donat, diguéssim, l'empenta, no? I que potser que si tot va bé ens ajudarà molt més, no?